Hola a tothom! En el vídeo de la setmana passada denunciàvem el tacticisme d'Ernest Maragall amb el seu suposat no als pressupostos d'Ada Colau i de Jaume Collboni. Una setmana després es confirma la notícia i, de fet, la realitat supera les expectatives. Ernest Maragall torna a salvar el pressupost d'Ada Colau i ho fa aquesta vegada sense ni tan sols negociar cap partida. Com si la ciutat no es mereixés unes polítiques millor. Tampoc valem els barcelonins i les barcelonines? Les decisions de la setmana passada demostren dues coses. Una, Esquerra Republicana no té projecte per Barcelona i per això renuncia a fer-hi política. I dos, Ernest Maragall queda desqualificat com a oposició a l'Ajuntament de Barcelona i com a candidat al 2023. Barcelona torna a perdre. Ada Colau imposa, Jaume Collboni està absent de qualsevol decisió important i Ernest Maragall reforça una altra vegada el pitjor govern municipal des de la democràcia. Per comuns, per socialistes, per Esquerra Republicana, Barcelona és només una moneda de canvi de pactes que fan en altres administracions. Una degradació institucional que mai havien patit a l'Ajuntament de Barcelona. És una autèntica vergonya. I es torna a confirmar que només Junts per Catalunya té al centre de les seves polítiques Barcelona i el benestar de la seva ciutadania, que només per Junts per Catalunya la política comença i acaba a Barcelona. Des del convenciment que ens mereixem unes millors polítiques, que mereixem i que necessitem un canvi urgent. Des de Junts per Catalunya defensarem sempre el que és millor per la ciutat de Barcelona, allò que us mereixeu tots vosaltres. Fins divendres vinent.